Hola, soc la Laia Graciamont, doctora en Geociències Marines i investigadora científica de l'Institut de Ciències del Mar del CSIC de Barcelona. Un dels meus referents històrics és la Mary Tharp, cartògrafa oceanogràfica americana, que va cartografiar per primera vegada la dorsal medioatlàntica i les zones de fractura. L'any 1977 va publicar en detall el mapa dels fons oceànics. La Mary va morir l'any 2006 amb 86 anys. Les meves àrees de recerca són els riscos geològics, terratrèmols, esllavissades submarines, vulcanisme i tsunamis. També he estudiat els fons marins, com les dorsals oceàniques, la dorsal medioatlàntica o les conques de rere arc, com la dorsal del nord de les Fiji, al sud-oest del Pacífic o la conca de Bransfield a la península antàrtica. Per investigar en detall els fons marins, utilitzem instrumentació acústica, sísmica i vehicles submarins, autònoms o operats remotament, com els AUVs, Autonomous Underwater Vehicles, i els ROVs, Remotely Operated Vehicles. També he pogut veure els fons marins mitjançant el submarí Nautile de França.